Els biomarcadors d'imatge simplement són els paràmetres que podem obtenir amb qualsevol tècnica d'imatge, sigui la que sigui, una reso, un TAC, una ecografia, un PET, no? I la idea és que hem de definir ben bé com es mesura, quin és el valor patològic i el normal i sobretot fer-lo servir per indicar el tractament o excloure el tractament i després per predir si aquesta persona està anant bé al tractament o no ha anat bé. La idea és intentar passar d'una valoració molt clínica, que està bé però que té una subjectivitat, a intentar passar una valoració més objectiva, amb la idea de que això pot millorar l'eficàcia i pot millorar el resultat final, que el que volem és que els malalts es curin de la malaltia o siguin el millor possible, i potser deixar de tractar malalts que no es beneficien en certes malalties i d'alguna manera fer més, un ús més eficaç de tots els recursos que tenim d'alguna manera. I tenim molts biomarcadors d'imatge, que serien tots els que jo he parlat de l'infart, he parlat de l'estatus vascular, si està ocluït o no, del volum de l'infart, de la penumbra, de l'hemorràgia, i el que haurien d'ajudar entre tots, perquè evidentment això, com en qualsevol part de la ciència, necessitem la col·laboració de molts grups, és que entre tots anem validant com es té que mesurar, quins són els valors importants d'aquest paràmetre, fer-lo servir en assajos clínics i en tractaments i de veritat validar amb 10 o 20 articles que això serveix. I fer servir, al millor, sobretot lo interessant és que en aquest moment tenim molt difícil poder introduir nous fàrmacs. Portem tot el segle XX que s'han introduït la tira de fàrmacs, ara en aquest moment és molt complexa perquè és molt car, és molt lent, llavors això ens pot ajudar a fer més fàcil el procés per a poder introduir nous fàrmacs, perquè encara tenim malalties que hem de buscar solucions i no podem quedar-nos com estem ara, no podem fer això. I la solució són els biomarcadors, hi ha altres biomarcadors, tenim biomarcadors moleculars, però els biomarcadors d'imatge també tenen el seu rol i hem de jugar en ells.